Aquest mes de març, el taller familiar de l'Ecomuseu Farinera s'ha dedicat a la natura i als seus participants. Aquest dissabte al matí han après quines són les plantes remeieres que tenim en el nostre entorn més proper i fins i tot han elaborat un remei casolà. Recordem que aquests tallers, que es fan mensualment, reben el suport de la Diputació de Girona i de la Generalitat de Catalunya. Per al mes que ve, i coincidint amb la setmana de Sant Jordi, l'Ecomuseu Farinera proposa un taller de cuina. Serà el dia 20 d'abril i es titula Fem roses de xocolata per Sant Jordi. Recordeu que les inscripcions es poden fer 15 dies abans de l'activitat i que les places són limitades. La mainada ha d'anar sempre acompanyada d'un adult.